l'Escola de Música de Valldoreix ha presentat aquest dijous el nou curs 2014-2015, en el que estrenen moltes novetats. D'aquest nou any, d'un nou any que per nosaltres és molt important, perquè hi ha molts canvis, hi ha moltes novetats. El cicle de concerts és la principal novetat d'enguany. Es tracta de 6 concerts repartits durant tot el curs. Estrenem el nou cicle de concerts de l'Escola de Música Valldoreix, un cicle de concerts que consta de 6 concerts. Alguns d'ells ja els realitzàvem en cursos anteriors, però aquest any ho fem en format cicle, incorporem d'altres propostes, ve gent de fora a tocar. Però la novetat més visible és la guia de l'estudiant, una guia que recull tota la informació sobre l'escola. La guia inclou l'oferta docent, el calendari, el cicle de concerts de tota la temporada, així com informació general de l'escola i les eines 2.0 amb les que l'escola es comunica amb els seus alumnes. Estrenar el que seria la guia de l'estudiant, que és el primer any que la publiquem, i reforçant tots els altres camps d'informació, com pugui ser l'internet de l'escola, la pàgina web, el Facebook, el Twitter, i també l'agenda mensual que la continuaran rebent tots els usuaris. En l'acte, el president de l'EMD de Valldoreix, Josep Puig, ha destacat que tot i el context de crisi econòmica, l'entitat creu fermament en l'Escola de Música de Valldoreix. I el que hem fet ha sigut, inclús aquest any, doncs, fer una aposta més atrevida, perquè doncs, sabeu que ja en el context actual de crisi doncs, tenim problemes, hi ha problemes econòmics, i el que hem fet aquest any ha sigut doncs, augmentar la subvenció que tenia l'escola, hem passat de 15.000 a 45.000, per tant també hem fet un esforç perquè creiem en aquesta escola.